mantindre les tradicions nostres, els carros, les aparelles animals, se manté. Si hi ha una cosa que la nostra terra té de peculiar i fora del que se veu com una cosa única, és la forma de mantindre i enganxar els animals. La nostra forma d'enganxar els animals és aquesta magnífica presentació, que a Andalusia se olamava quan veuen com enganxem els animals al carro i com un home a la veu du 2 o 3 animals en tota la tranquil·litat i elegància del món. Vivem en algunes cavalls d'espa que podries aspirar-nos per pegar-nos en funció de la carrera que duies. Això és un carro que manté totes les connotacions històriques que ante tot és quart de guerra, Castilla. Va correllar Francisco Rodríguez de Collos en el xiquet i la xiqueta, que és un home i una dona. Tots els anys ve esta festa i a montes de la comarca. Gràcies, Paco. I també ens llega un trofeu de l'Hermantal de Santa Rosa. I així ve el xiquet a cavall del burro, montadet a peu. I al cap del pista tenim un matrimoni. Venen Teixera. Són Paco i Amparo la dona. La dona porta un burro en el barra, pero que en Villa se ve un molt poquet de ahí, carregat d'àuria. És el burro de l'aullera. Ahí va ella vestida de traje típic, lechera, en tota la seva elegància, Amparo i en el burro. I Paco, que va costat en la boira xicoteta, va passar tota la vida una persona que ha treballat moltíssim, anant, dedicant-se a baixar madera dels machos, és dir, una feina dura i pesada per les muntanyes, l'Eixera i la comarca. I avui per mi el que ens porta és un burro en el barra, sense càrrega, preparat en la sària a carregar allò que es mogui. Ahí mos entra Saturnino, també de la cartera de Corts, enganxat